Una obra que s'mou al públic, definida en la posició contrària de l'art domesticat. Contra el coercivisme, proposa unes formes treballades i pensades que conviden a exercir de la raó, imprescindible per a la llibertat. Jo no soc ningú per avaluar l'extraordinària aportació de Badia, però documentant-me per preparar l'exposició vaig anar a parar un article del nostre il·lustre president Salvador Alavedra i Invers, publicat l'any 95 a la revista Ciutat. En aquest article demostrava la seva admiració a l'autor, posant en relació vida i obra, i finalitzava l'article dient, cito textualment, «No pretenc escandalitzar a ningú, ni que això que ara contaré faci esquinçar vestidures cares o casolanes. Però, a la vista de l'art pictòric modern i europeu, considero l'obra total de Josep Badia i Sabater a la mateixa altura en què avui es considera la de Chagall, Matisse, Gauguin, Modigliani, Max Ernst, Giacometti, Bacon, etc. I continuava així. Qui tingui orelles per escoltar, que escolti. Sant Marc 7, versícle 16. A la meditació entusiasta del nostre significat president i a la de l'evangelista, jo només hi afegiria qui tingui ulls per mirar, que miri. Gràcies, Josep, per la teva manera de mirar-nos que ens has transmès. Es manifesten amb vosaltres en aquest moment. Estic molt content. Gràcies. Bé, i qui vulgui acabar allà n'hi ha.